Això era una vegada un home que anava caminant per ací, per Salem, per els carrers de Salem. I sabeu què va fer? Es va trobar un cigronet. Diu, ui, mira, m'he trobat un cigronet. Vaig a posar-me-lo en el saquet i on podria anar a vendre-lo? Ai, a quin poble de propera s'hi podria anar? Quasi podria anar a Castelló de Rugat. Pues sí, me'n vaig a Castelló de Rugat. I allí pel carrer feia dones, dones, qui vol un cigronet? I tornava a cridar, dones, dones, qui vol un cigronet? I ningú eixia. Va passar per la plaça de la Iglesia i va sentir que revoltejaven les campanes. Diu, pues mira, me'n vaig a deixar el sac en esta casa i me'n vaig a missa. Va tocar a la porta i va eixir la mestressa. Mestressa, puc deixar així el sac? Sí, deixa-lo ahí darrere que jo estic fent el putxeró i no puc torbar-me massa. El va deixar darrere la porta i l'home se'n va anar a la missa. Quan va acabar la cerimònia, allà que va anar pel sac. Sorpresa, el sac estava foradat. I li va dir a la dona, escolta, que el meu cigronet que estava ahí dins, diu, no sé res, jo no he tocat res, jo estava fent el dinar i no he tocat res.